El Tribunal Constitucional haurà de resoldre si el Partit Popular a Berga podrà presentar-se a les eleccions municipals previstes pel 24 de maig. La Junta Electoral va desestimar la candidatura de Joan Antoni López Noguera en saber-se que la llista presentada tenia dues anomalies en dos persones diferents. El primer recurs presentat per via contenciosa ha estat desestimat pel jutge, que no ha donat la raó al Partit Popular i, per tant, haurà de ser el Tribunal Constitucional el que validi o no la llista. I això haurà de fer-ho en un temps rècord, ja que la campanya electoral s'inicia el dia 8 de maig. Tal com va explicar en el seu dia Televisió del Berguedà, el Partit Popular de Berga va proposar una llista amb dues incorreccions. Un membre de la llista no estava inscrit al cens electoral, per tant, no es podia presentar en una candidatura. I el substitut també es presentava en una llista electoral de UPyD al Ferrol, a 1.000 quilòmetres de Berga. Aquest membre de la llista del partit de Rosa Díez ha dit que no sabia que estava inclòs a la llista d'UPyD, un extrem que desmenteix Carlos Oliva, secretari d'organització de UPyD, que té proves que el doble candidat va signar voluntàriament l'acceptació de la llista d'UPyD en una reunió mantinguda a Madrid. El recurs d'empara presentat al Constitucional s'haurà de resoldre en un parell de dies.